Bon dia a tothom. Anem a començar aquesta sessió extraordinària del darrer ple, que és un punt del dia és d'aprovació de l'acta, però abans d'aquest punt que consta a l'ordre del dia, el que farem serà donar paraules a totes les persones que vulguin intervenir, tant si és perquè se'n van com si hi per un altre motiu. Així és que, si voleu, començam per allà. Senyor Grimald. Sí, bon dia a totes i a tots. Darrer plenari, no havia preparat res, però simplement dir que han estat 4 anys intensos i emocionants, tant en el 144 com en els altres dies, i deixar palès que tot el que ha passat aquí a Sala Plens és com allò que quan anem a Las Vegas, el que passa aquí se queda aquí i no transcendeix de veure'n fora. Per regidors que surten, espero que tot els vagi bé. Donar-se gràcies, sobretot al senyor Joan, per haver comptat a les festes en dos grups en els que he pogut actuar. I dir-li al senyor Lladrà que m'emociona molt per vostè i que molt d'ànims, que l'enyorera molt. Més intervencions, senyor Pereira. Sí, gràcies. Jo seré molt breu també, com en Carles. Bueno, primer de tot, donar-se gràcies a tots per formar part d'aquest consistori i a totes les persones que van fent, evidentment, a l'Ajuntament, que tots som un gran equip i ha estat un honor ser un membre d'ells. En segon lloc, és la part interna de l'Ajuntament, donar compte de moltes de coses que no veus des de quan ets ciutadà. I jo he tingut l'oportunitat de posar tot en les mans. I per acabar també vol dir agrair públicament el suport i la confiança dels meus companys, tant de la senyora Hinojosa com en Sebastià, que han estat al meu costat en tot moment i m'han ajudat molt durant aquests 2 anys i poquet que he estat com a regidor. I, evidentment, donar-se enhorabona a tots els membres que formaran part del nou consistori. Més intervencions? Senyor Sagrera. Jo sí, jo volia donar les gràcies a tots. El que t'endús d'aquí d'aquest temps pues, són experiències, són persones. La veritat és que l'experiència està molt guapa, és una cosa d'aquestes que recordaràs de per vida i sobretot es va poder fer feina per al nostre poble. He disfrutat i repeteix, m'han dut sobretot les persones d'aquí de dins. Gràcies a tots. Senyor Parelló. Moltes gràcies. Bé, jo també me toca despedir-me. Han estat 6 anys de regidor, en els quals, si bé hi ha hagut qualsevol moment complicat, he de dir que el balanç és molt positiu i molt enriquidor. Vull donar les gràcies a tots els balles que he tingut, per donar la confiança als equips de governs que he format part i resta de regidors també d'aquest consistori i dels altres. També vull donar les gràcies a lo que han estat els mitjans de comunicació, que sempre han pogut tenir una relació bona i cordial i respectuosa, i sobretot volia donar les gràcies als treballadors de la casa, perquè han estat els que amb la seva ajuda han pogut fer feina i dur endavant moltes de coses. Res més, desitgeu-vos sort en els que continueu i també en els que entren molta salut per poder fer feina per Manacor. Gràcies. Més intervencions? Senyor Rosselló. Bueno, jo crec que avui és més difícil la intervenció de despedida, que evidentment que qualque intervenció durant aquests anys que pareixi més complicat tècnicament, però per jo és infinitament més complicat avui. No? Dir que per jo ha estat un gran honor, evidentment, i crec que tots som molt afortunats de poder formar part d'aquest consistori, jo especialment també el fet d'haver pogut saber-la durant els primers 2 anys, jo crec que és una cosa que me marcarà tota la vida, que me durarà sempre, que duré sempre
molt de prop i que crec que la meva vida a partir d'avui serà sempre en clau de Manacor i en clau municipal. Per tant, crec que és impagable el que jo avui puc sentir quan me despedesc d'aquesta institució. Vull també, evidentment, donar les gràcies a tot el personal de la casa. Durant els temps que vaig a Valle vaig poder tenir molt de contacte amb el seu personal i la veritat és que el personal de la nostra casa són grans professionals, són gent implicada i que fan la seva feina i que se donen compte de l'important que és el mecanisme de l'administració i el mecanisme de l'Ajuntament que és per estar en el costat dels ciutadans. Per tant, moltíssimes gràcies sobretot als que he tingut més en el meu costat durant els dos anys que he estat delegat després de la balda, dels meus departaments, però sense cap dubte també, com he dit abans, a tot el personal tècnic que també he tingut moltíssima relació durant els primers dos anys com a balda, que em van ajudar molt, en tenint en compte que jo venia de fora de l'Ajuntament, vaig estar un parell de mesos a la posició, però vaig a la balda venint de fora i necessitava evidentment el recolzament i la guia de la part tècnica de l'Ajuntament i la vaig tenir molt a prop. Dic que he après moltíssim durant aquests quatre anys, els dos de balda però també els altres. Jo havia estudiat com funcionava l'administració teòricament, com funcionava l'administració local, però he pogut aprendre moltíssim de com és realment l'administració, el funcionament de l'administració local i crec que és un aprenentatge que he d'agrair profundament a els que han estat al meu costat i que a més treuré profit tota la meva vida professional perquè segurament aquest aprenentatge me servirà a la meva vida professional. Vull també, com no, agrair a tots els membres de la corporació, als 21 regidors, tant de govern com d'oposició. Jo crec que puc presumir, i ho faig sempre, de que he tingut una molt bona relació amb tots i cada un de vostres. Jo els considero amics i crec que, i voldria que també me poguessin considerar jo com un amic més fora d'aquí, perquè sempre estaré a la disposició, no només de vostres, sinó també del poble de Manacor i dels ciutadans de Manacor. Jo sempre dic que me mantindré identificat en les aspiracions i reivindicacions dels nostres ciutadans perquè és una cosa que m'enduc d'aquí molt inherent a jo a partir d'aquí, no? I per tant, estigui on estigui, seguiré intentant fer feina per millorar les coses a Manacor. En aquests moments me tocarà fer feina de l'altra institució, des de l'oposició en el Consell de Mallorca, però els puc assegurar que des del primer dia fins al final faré feina, com he dit abans, en clau de Manacor, intentant millorar les coses per Manacor. També vull demanar disculpes si en qualsevol moment he pogut faltar o fallar o ofendre o molestar qualcú. Evidentment, de vegades en el debat acalorat polític dels plenos, un pot dir de vegades algo que no pensa, però des d'aquí en cap moment he tingut cap mínima intenció de poder ofendre ningú o de poder faltar a ningú. Per tant, si així ho he fet, demano disculpes. Agrair, evidentment, també als membres de l'equip de govern, dir que durant els dos primers anys com a balda crec que no vaig tenir cap diferència en cap dels membres del meu govern. Jo crec que me sentia i me sento orgullós de tots i cada un d'ells i crec que en cap moment he pogut fer diferència amb un o l'altre, sinó entendre que el que fèiem era feina per al nostre poble, que fèiem, que anteposàvem, sense cap dubte, interessos generals, en els interessos que podrien ser particulars o partidistes, i crec que aquest va ser l'objectiu que se va complir. Agrair, evidentment, també el que va ser l'esperit del pacte en Joan Gomila i en Cati Rieres, actual batllessa, per la confiança mútua que han tingut, per fer la feina d'una forma, com he dit abans, en clau de gestió i per damunt d'interessos particulars. La veritat és que no està fàcil, de vegades es pactar, estar dins un pacte suposa sacrifici, suposa renúncia, suposa entendre coses que potser des d'un propi criteri no serien així, perquè al final s'assumeixen, perquè com he dit abans, mirant cap al futur, mirant cap a millorar la nostra ciutat i millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans. També vull agrair a la premsa, vam tenir una relació molt propera durant els primers dos anys com a balda, i la veritat és que tenim a Manacor una premsa que està a l'altura de les circumstàncies, una premsa molt professional, perquè al final nosaltres fem la feina, fem la gestió, però també s'ha de traduir, s'ha de transmetre als ciutadans. Els ciutadans han de saber què és el que estem fent aquí i crec que aquesta feina s'ha cobert molt bé per mitjans de comunicació
de Manacor. Evidentment, qualcun més afín, altres un poc menys, però en termes generals crec que la relació ha estat molt bona i que el que se va transmetre de lo que era la gestió del govern, pues, va ser impecable. Agrair també una feina pues, molt implicada del nostre cap de premsa, d'en Joan Sitges, una persona discreta, però bueno, que jo crec que tothom que ha pogut estar de vora ell veu que fa una feina molt professional, impecable, i crec que, a més, ha facilitat moltíssimes coses en els mitjans de comunicació. Jo crec que estan contents en la seva feina, perquè jo crec que ha pogut arribar a tot i cada un d'ells, i la feina al final ha estat una feina conjunta. I res més, simplement dir que quan miro cap a darrere, no? Quan miro aquests 4 anys, la veritat és que me queden les coses positives. Jo tinc la capacitat de mirar, quan miro en el passat, mirar sempre les coses que han estat bones, que han estat positives, i sempre també tenir en compte les que no han estat tan bones, i el que han estat, sobretot, errors, perquè jo crec que no hi ha més bona capacitat que poder aprendre els errors de cara en el futur, i veure que si una persona s'ha equivocat o ha fet una cosa mal feta, o crec que en el temps se'n dona compte que el millor escrivint no és correcte, pot rectificar i anar endavant millorant les coses. Realment, simplement moltíssimes gràcies a tots i dir que realment m'he sentit molt afortunat d'estar de vora vosaltres. Més intervencions? Senyor Lladrà. Sí, doncs, gràcies. Pensava que ho faríem dilluns, però està bé també fer-ho avui, que ja és el darrer dia de tots. Ja vam un mandat que ha estat segurament el més convuls i atípic de la restauració democràtica, per fruit d'operacions polítiques, podríem dir, de risc. I això és un fet que tots estem d'acord, que ha hagut una certa convulsió, i que jo vull que parlem de sensacions personals. Això, vol dir o no, ha afectat la relació personal entre nosaltres, i crec que és difícil negar-ho, perquè dins d'aquest mandat era difícil que se pogués fer, que sé jo, una paella com la que m'ho va fer emprenar també fa 4 anys i pico a la Mortera, que la van veure ben normal i que ara hauria estat difícil. O millor avui hauríem arribat en el punt de suavització de posicions que seria possible, però ha estat difícil i, evidentment, és mèrit i culpa de tots. Això sí que ho volia destacar, perquè crec que ha diferenciat aquest mandat segurament dels altres dos que he viscut. Perdonareu que aquestes paraules les faci un poc també a nivell personal, perquè no només aquest mandat que s'acaba per mi avui, sinó que se n'acaben 3 de molt diferents. Valgui per endavant que vos enyoraré a tots 22, els 20 regidors de nou que sou aquí, més en Toni, més en Bernadí, més en Amanda, perquè forma part d'aquest consistori, amb uns... En Toni ja és. Passa, Toni, perquè la glosa, si no la fas tu, l'hauré de fer jo. Érem aquí, doncs no. Jo pensava, quan venia cap aquí, a veure què havia canviat del 2007 fins ara. El 2007 és quan entràrem, per exemple, la Catalina i jo, perquè en Joan ja era, i en Toni ja hi devia ser, i en Abel si no era, però havia anat fent vots, i en Pedro ja havia estat, però no, també va entrar el 7, però no ha continuat. L'any 2007 els ajuntaments tenien més llibertat que avui per actuar. Ja estaven tot bé, així quan trobaven que els havien de gestar. No hi havia aquests controls que aquí han convengut que són excessius, que fan que hi tenien 40 milions en el banc. Hi havia una certa felicitat, que qualcú pot qualificar d'alegria, perquè també fruit de segons quines alegries ha vengut la desgràcia d'ara, no? Entre còmetes, totes les còmetes que vulgueu. Bé, i avui, a dia d'avui, això no passa. Els ajuntaments som unes administracions molt més intervengudes i on tot és molt, molt més perillós, fins i tot l'any 2007, els interventors i secretaris, crec, que encara no responien en el seu patrimoni, a determinades decisions, i tot era molt més, anys, any 90, ja sigui, si malament no fóssim a 90, tot era molt més guapo i molt més color de rosa. Però bé,
tot mos ha duit a qui enviar i que ara poc ja té un món. Bé, final d'aquesta reflexió i bé, venen els agraïments a tothom, evidentment, per ses bones, per bons moments, per els treballadors de la casa, per els mitjans de comunicació, per la gent que mos ha votat, que també és agradable respondre en cada moment, no considerar un emprenyo aquelles persones que han confiat en nosaltres després mos demanin explicacions. Al contrari, és una cosa agradable poder dar explicacions, sigui del govern o de l'oposició, és ben igual. Aquest contacte també s'enyorarà perquè és una de les coses més positives de la casa. I en els baldes que heu estat, vull dir que amb en Pedro quedarà pendent a fer un gin tònic perquè no ho hem fet i suposo que el podrem fer. En aquesta línia te vull dir que vàrem fer una feina 8 anys de molta complicitat mentre jo estava a l'oposició, tu estaves en el govern, que aconseguirem de la modestíssima aportació que podies fer coses per l'escola de Mallorquí que realment sentíem i que funcionaren. Que vàrem viure plegats una de les sessions que a mi m'han impactat més humanament i políticament, que és quan t'he pres més en la meva vida, que va ser una reunió de l'Espai de Baldia, que hi havia zones verdes i molta gent, i estant jo a l'oposició i tornant al govern, crec que vàrem coincidir moltíssim en tot el que passava. Per tant, jo m'enduré això i no m'enduré els desencontres. I per acabar, el Val d'Oliver. Bueno, i ara... Han de fer cor. Tu te pots entendre políticament amb molta gent, però clar, arriba un moment que soleixes una comunicació, una complicitat no verbal, que vas alçar una saia per entendre'm-nos i mira, m'aturaré perquè ja sóc, perdona. Més intervencions? Senyor Surada, havia d'intervenir vostre. M'hagués anat bé perquè així hagués respirat un poc. La fas? Però clar, en Toni la llegia, jo les ha de, si n'ha de fer qualcuna que la faci, jo no la llegiré, he pensat que com a, ho ha dit en Pedro, de demanar disculpes, o sigui, si havíem o fes qualcun que últimament, anirem una glòsia històrica que la va fer un fill il·lustre d'aquest ajuntament, que era en Toni Maria Alcobé, que s'havia barallat tota sa vida amb en Pompeu Fabra, defensant lo mateix, defensant sa llengua, però s'havien barallat perquè tenien posicions distints. I en Alcobé, no vull dir que ferit de mort, però ja vell, va anar a veure en Fabra, i tot innocent, va anar a veure en Fabra a Barcelona, i li va dir, vine aquí donen ses mans, massa ja m'han retretes, tenen fetes, manes fetes, poden dir que estan xavals. I no sé si el meu fes o no el meu fes, però crec que diu coses de dos personatges que se van reconciliar en el final de les seves xerreres. Si ningú més vol intervenir, les meves paraules també seran evidentment d'agraïment. Moltes coses que tenia previst i ja s'han dit, així que intentaré ser molt breu. Primer de tot, gràcies a tots els funcionaris de la casa, a tots els treballadors i treballadores per tota la feina que fan cada dia, a vegades amb unes condicions que no són les millors del món, per qüestions que tots ja coneixem, i per una sobrecàrrega de feina que suposa per ells en molts de casos els projectes que nosaltres volem dur endavant. També moltes gràcies per la paciència que han hagut de tenir en tot nosaltres. Gràcies a els 21 regidors de 20 regidors del consistori d'ara, però també a la senyora Fernández i el senyor Bau. Tenim aquí també les seves medalles que els hi fareu arribar. Dic que
Ho dèiem, no? Vull dir que hi ha hagut moments fàcils, difícils, però que la política jo crec que hem anat aprenent, és que d'una més estona, que si qualque cosa te queda i t'acompanya sempre són les persones que has anat coneguent, no totes, perquè també vas fent un filtre. Hi ha persones que a més tenen relació política i persones que la relació perdura, va més enllà, i que inclús, tot i les diferències, hi pot haver relacions d'amistat que t'acompanyaran per sempre. Per tant, jo estic molt agraïda d'haver tingut l'oportunitat de coincidir amb altres, amb tots altres, tot i que les afinitats o diferències amb uns i els altres siguin més o manco, sempre, sempre ho duré en jo. En els regidors d'Esquit de Govern, també, i especialment en el senyor Gomila i en el senyor Rosselló, he de dir que ha estat molt fàcil fer feina amb el dos, en concret, i que fer feina amb un equip de govern format per diferents grups municipals no és el mateix que quan és un grup, evidentment. Suposa renúncies, suposa estires i afluixes, però sempre ho val la pena per aconseguir dur a terme el programa de govern que teníem damunt la taula. Per tant, agraeixo l'esforç que han fet tots els regidors i regidores. I en el del grup municipal del Pi, dir-los que me sap un greu, que no vull continuar. Que havien fet molta de feina, que han fet molta de feina per poble, i que jo estic profundament agraïda per el suport i per la confiança i per haver-me agondat en totes les meves nitedats i en tots els meus capritxos d'això de Sahara, que la Bela ho sap, sempre diu, és molt impacient, i ho som, i és vera. I per això, gràcies, per agondar tot això. I en el senyor Llodrà li vull fer una menció especial que feia comptes fent-li, perquè a més no hi serà, i és una d'aquestes persones que sempre ho he dit, i si m'ho han demanat públicament també sempre ho he dit, tot i que haguem tingut enfrontaments públics o privats, és igual, és una persona de paraula, és una persona que jo sempre he confiat en ella, vull dir, i he pogut tenir moltes relacions durant aquests 12 anys amb moltes persones i sempre la posaré d'exemple. A l'escola de Mallorquí jo he enyorat moltíssim aquelles comissions, les enyorades profundament, i aquells moments difícils de l'escola que pareixia que se n'anava, inclús parlàvem de vegades del Vall de Bot, que ens plantejaven coses per recuperar el Vall de Bot que no eren massa normals en aquell moment, però que el Vall de Bot està a tope, que la gent balla, que balla molta gent jove, i jo crec que una part d'un mèrit molt gros és tota aquella feina que vàrem fer, que a més era molta feina, però que passava molt de gust de fer-la. Per tant, li agraeixo profundament. I li desig especialment que aquesta nova etapa sigui feliç, sigui la que sigui. I en els manacorins i manacorines, per haver-me donat l'oportunitat de ser regidora i baldesa. I en Pedro, crec que ho ha dit, és que no estic segur ja qui n'ha parlat, però és una gran experiència. Ser regidora i fer dur endavant projectes en sos que creus ja és una gran experiència, i la baldesa també ho és, en tot el que implica. Per tant, he de donar les gràcies per haver pogut fer feina per nostre poble, i hi ha hagut, evidentment, experiències bones i altres no tan bones, i emocions bones i altres no tan bones. Però és veritat que sempre deim aquest el no bo, i deixem aquest el no bo i el no dolent. Aquest el no bo perquè m'ha fet molt feliç, i amb aquest també el de dolent, perquè de vegades a força de sabatades i a força de treballar també aprens. Per tant, ho duc posat, no me fa mal, perquè quan ja passa aprens a recuperar-te, i també m'acompanyarà el rest de la vida en totes les altres experiències. En el mitjà de comunicació, moltíssimes gràcies. Sé que cal que diem estar molt avorrits, sobretot en els plenaris, i que també ho valia la pena, o sigui, valia tenir molta paciència per a bon del do, però també per tot l'altre que heu fet, per totes les comunicacions, per seguiment que heu fet de la tasca, tant de l'oposició com de l'equip de govern, i en Joanet, que jo encara li dic en Joanet, que jo m'he anat mal d'ell, perquè, com deia, jo som més impacient, més ràpida, més impulsiva, i sempre deia, en Joan ets la pau i la tranquil·litat, i quan jo hagués tingut una reacció, deia, primer deixarà'm en Joan, perquè al cap d'un minut ja no pensava exactament el mateix, en el sentit de no passa res. Per tant, gràcies, Joan, per aquesta pau.
I ja està. Desitjar a tots que continueu, els qui no, els qui feis una altra cosa, a tots i també els qui vendran, que tinguem una vida plena. Això està molt de moda, dir-ho, i això m'agrada molt, perquè és una vida plena en tots els sentits. I estiguem allà on estiguem, plena de salut, sobretot, que és bàsic, perquè si no no podrem estar plens de l'altre, però sobretot plena d'il·lusió, plena de coratge, plena de coherència, que aquesta vida també és molt important, i el que li he desitjat en el senyor Lladrà, plena de felicitat per tots. Així és que moltes de gràcies i sort i visca Manacor. I si voleu, supos que tothom ja l'ha obert, no? Aquesta és la medalla de record per cada un, està personalitzada. He d'agrair també a Marina i a en Llorenç, que no són aquí, però la feinada que han fet per poder tenir aquestes medalles amb aquestes catxetes incloses, eh? Que és un peregrinatge, no us ho podeu imaginar. Per tant, disfruteu-la i si voleu, passant-se de la senyora Fernández i el senyor Bernadí, els hi feis arribar també en nom del consistori. Gràcies. Senyor secretari, ara sí, passam a l'únic punt. Intervencions. S'entén aprovada per assentiment i sense haver-hi més punts s'aixeca aquesta sessió. Gràcies.